micro? ¿Sí? ¿Se me oye? Sí. ¡Qué putada para vosotros! Bueno, bona nit. Em permeteu que faci una cosa? Vull fer una foto a tots vosaltres, però necessito la vostra col·laboració, ¿vale? O sigui, m'agradaria que quan féssim la foto estiguéssiu com cara de que estáis vivos, ¿vale? Pablo, ¿me das luz de sala? ¡Oh, Dios mío, qué feos! ¡No! No, es broma, solo os feo aquel de allí. A veure, anem a fer la foto. Sé que normalment això es fa abans. Es fa al final, perdó, es fa al final del pal. Lo he petado en Masnou! Però, clar, és que aprofito ara que encara esteu aquí. Perquè un dia vaig acabar el monòleg i no havia nadie. Habían 4 guiris que estaban de despedida de soltera y yo, ¡quítate la ropa! Bueno, lo que hay que hacer. Vale, a ver, nada para la foto, ¿vale? Y la pondremos en Facebook y todo eso, y ya te quitaremos a todo el mundo y... ¡Venga, va, hacer ruido! Ha salido como una puta mierda. Bueno, és igual. Bueno, la qüestió és que, a part de que per demostrar... Ja puedes traer, que no les quiero ver la cara. Gràcies. No, a part de per demostrar que hi havia gent, també faig la foto perquè... A ver, es que mi mare no es creu que faig monòlegs, ¿vale? ¿Tú qué vas a hacer un sábado por la noche? ¿Vas a drogarte y a emborracharte? Yo, mamá, que yo no bebo. Ya. Bueno, en fin. Sí. Pues bueno, pues yo ya estaría, ¿eh? Yo soy como aquel gran hermano, a joyas. Pues yo, ya. ¿Vale? Es que l'Arnau solo me da un donut de chocolate. Así que bueno, bona nit, ¿eh? Chao, adeu. Balleu el Portella? No, la gallina no. Bueno, pues nada, habrá que decir algo. Em dic Bernat Pere, faig vernifades, les podeu localitzar totes al meu Facebook, ¿vale? Acepto a todas las solicitudes d'amistat. I cliqueu al hashtag vernifada i ara les teniu totes. I ara ja descobrireu que el meu humor no només és jajajiji, també és jojojuju. Ei, Laura, què tal? Bon dia. Bé, vas. Bueno, gràcies. És la Laura, una gran amiga, és amb la que més confio. Em té el cor robat. Bueno, doncs això, aquest és el nivell. Perdoneu aquest inici tan lamentable de monòleg, però és que, sabeu què passa? Que aquest hivern ha fet molta calor. Ara comença a banyar el fred. O sigui, però l'hivern ha fet molta calor. Més que hivern era infern, saps? Vull dir, jo l'estiu serà terrible. Jo amb la calor, sí, estic al sofà, aplatanat, aixafat, sense ganes de fer res. Vamos, com la resta de l'any, però amb molta calor, saps? I la gent hi diu bon temps de la calor. I dius, sí, és que quan fa bon temps pots sortir a fer coses, com el Mariano Rajoy. Me gustan los catalanes, hacen cosas nazis. Com per exemple anar en bicicleta. O sigui, els de muntanya vale, però... Normalment els ciclistes te la bufen. Però ells treus el carnet a conduir i treus un odi visceral als ciclistes, una ràbia interna. Jo crec que Hitler era una persona jovial, alegre, i anava tranquil·lament conduint per la carretera i es va trobar un pelotón de ciclistes jueus. Va baixar a la finestra. Eine Kugel soll nicht geflachten! Nuestro de Pum! Segona Guerra Mundial! Normal, tio, jo també em posaria nerviós. És que, a veure, i el ciclisme no és un esport que diguem que sigui emocionant. Si tu estàs veient el Tour de França i si te duermes, pues tampoco pasa nada, saps? Vull dir, és tan apassionant com l'altre esport de risc, el golf. Cuidado, la pelotita no entra en el agujero, O el que tampoc és apassionant és el meu equip de futbol amateur, que ens diem carn picada, que són malíssims, ells, perquè jo soc boníssim, però ells... O sigui, els hauria de veure pel camp, arrossegant-se, sense esma, sense ganes, que més que un partit de futbol sembla que estiguis veient un capítol de The Walking Dead, saps? Bueno, amb la diferència que almenys en el partit de futbol passen coses interessants. Bueno, la qüestió és que la calor porta coses terribles, porta mosques, porta suor, porta guiris.
O sigui, porta centenars de milers de milions de guiris a banyar-se a la platja d'Ocata. Dius, no hi ha més platges en tot el món? No, venen tots a Ocata. Agafant la Renfe, saturant-la. Que un cop vaig pujar al tren i entre la calor que feia, la sorra de la platja i la pell morta dels guiris, diu, coño, me meto en un terrario. En el toca-toca del Museu de la Ciència. Hòstia, això, parlant de trens, em recorda un pibón que vaig conèixer, clar que estava com un tren. Aquestes connexions que hago, madre mía. És curiós que en els meus monòlegs sempre acabi coneixent pibons, saps? Els monòlegs que escric jo sempre conec pibons. Lástima que en la vida real no. Bueno, doncs la tia aquesta, ja et dic, em vaig fixar en ella i és raro, perquè era pija. I jo normalment soc més de fixar-me en ties més aviat rockeres, o punkis, o empollones, o... bueno, de fet no és igual, això. Mentre siguin morenes, o roses, o pèl-roges, bueno, també això m'és igual, mentre sigui alta, ja està. Bueno, si és baixeta tampoc m'importa, La qüestió és que tingui un bon... o no, però no tinc. Mentre estigui primeta, bueno, si està una mica plena, doncs també millor, Bueno, sí, això també és igual. Mentre sigui major, o... bueno, és igual, mentre respiri ja em va bé. La noia aquesta s'està fent selfies, però selfies normals, no com a les xonis aquestes que fan selfies per al Badoo i pel Tinder, que se les fan al lavabo, saps, així des de dalt, mirant, ensenyant tot el... O sigui, vaig veure una foto al Badoo d'una tia que ficava els morros en plan Oscar Mayer, saps, amb dos salchichons, amb pell marró, que dius, què te maquilles, con Nutella, o què? Però el millor, en el lavabo, el millor no era la foto, el millor era la descripció que posava. Deia, soy la Vane, soy decente. Y yo, Vane, ay Vane, si eres decente, coño, tira de la cadena antes de hacer la foto que se ve el zurullo, tío, por favor. Que puto asco, saps? Hòstia, això dels selfies, ma mare, per exemple, fa una cosa que no puc suportar. O sigui, en un sopar familiar, fa així, tots ens posem en plan sexy, no? Però clar, estàtics, i fa un puto vídeo. O sigui, tenim centenars de vídeos que sortim així estàticament, que qui vegi aquests vídeos dirà, hòstia, que família, tio, són tots paralíticos. Sí, però estan contentos, saps? Bueno, doncs la noia aquesta era perfecta per mi perquè era generosa i altruista, perquè en el mòbil posava la música perquè tothom la pogués escoltar, saps? Això sí, vaya música. Sueño contigo que me ha dado, en tu cariño no me había enamorado. No puc suportar aquesta cançó. Odio Camela, però com que jo me la volia camelar, doncs ja m'anava bé, saps? Sí, amigos, este es el nivel de las granifadas. Pues bueno, de sobte va pujar al metro, va pujar un peruano amb guitarra. I diu, ¿pero qué haces? Pues... Wow! En aquestes, clar, la noia para la música, perquè clar, és decente, i el tio es pot a cantar, i us ho juro que és veritat, com que Rajoy necessita un logopeda, si no se pierde, es pot a cantar, sueño contigo, que me ha dado, i jo, no, por favor, me persigue esta canción. Clar, la noia, quan va escoltar aquesta cançó, es va excitar, perquè li agradava, i li van a donar €1 al peruano. I jo digo, mierda, ara, clar, si jo vull quedar bé, dic, bueno, és el meu moment, no? Ara, per demostrar que sóc generós i que sóc altruista amb aquell pobre de merda. I vaig dir, va, pues habrá que darle más dinero. Y trec la cartera, claro, pero no se fija, la chica, también porque es chica y os fijáis en estas cosas, trec la cartera, abro el moneder y digo, hostia, que no tengo un puto duro. Miro la billetera, un billete de 50. Y digo, joder, miro el billete, miro la noia, digo, yo he follado por menos. En estas que digo, bueno, pues, soc un tio, la balança entre avarícia i luxúria està claríssimament decantada per la luxúria. I bueno, pues li pago al peruano no sé quants euros. Però com soc català, li digo, escolta, que tienes cambio. En aquestes, que la noia s'aixeca i se'n va. Va baixar una parada. En aquest cas no la vaig perseguir com un acosador, que ara quan segueixes algú ja no es diu acosador, es diu follower. No ho vaig fer perquè això ja és d'un altre monòleg, i llavors, en aquest cas, jo anava a treballar. De fet, era el primer dia i anava a firmar el contracte. I era per una empresa que no gaudeix d'un nom que la gent digui, oh, m'encanta esta empresa. No, era Círculo de Lectores. Saps? La gent es pensa que és una secta satànica,
que van puerta a puerta per ser socios, la secta. Jo vaig anar a firmar el contracte a la Central, una catedral gòtica, però que per dintre era com una oficina normal i corrent. La gent amb túnica vermella passava desapercebuda, quasi. I dic, on he de firmar? Jo firmo i el paper... A partir de ahora nos perteneces. Tienes que hacer adeptos, digo socios. Tienes que robarles el ánima y hacer un ritual con sangre de una virgen. Y yo, wow, espera. Yo robarles el ánima o que quieras, pero encontrar sangre de una virgen, esto es imposible, ya no hay. Però bueno, com soc heavy, doncs vaig pensar, vale, o venga. I aquest és el problema, que no soc sensible, que no tinc sensibilitat. O sigui, tinc un amic que és manco, però no manco com el Messi xutant un penalti, sinó manco de que li falta una mà. I em diu, ei Berni, que tinc un problema informàtic. I jo, què passa? No pots fer control al suprimir? O això, doncs que m'estàs parlant amb ironia i clar, com no pots fer l'entre cometes, saps? I em diu, ves, tio, és que ets un insensible. I té raó. Per tant, el que vaig fer va ser, vaig fer una teràpia veient moltes pel·lis romàntiques, a veure si me sensibilitzava, però a saco de pel·lis romàntiques, pim-pam, una tras l'altra. I vaig començar menjant crispetes, però vaig acabar menjant gelat, xutxes i tapat amb una manta, saps? Que no sabia si m'estava tornant sensible o tenia la menstruació, saps? I aquella època estava molt sensible, i jo plorava per tot, m'estava fent una torrada, se'm trencava la torrada, i jo... Veia algú que ajudava a creuar un avi pel carrer i jo... Que és maco! Ho estava veient les notícies per la tele i jo... Ai, que vamos a elecciones! Un dia estava a un bar de carretera al lavabo, se'm va acabar el paper i jo... Ai! Bueno, aquell dia tenia lògica, Porque la verdad es que fue mucha mierda, ¿no? El teatro, mucha mierda. Vas a ser quan comences a jugar amb el paper, terrible pels que no saben res de geometria. En fi, bueno, doncs això, que l'època aquella va ser terrible. Estava alteradíssim, o sigui, jo anava amb els nervis a flor de pell, veia algú pel carrer i deia «Hola, hijos de puta, un día os mataré a todos!» I em deia, «Què haces?» Diu, «Bueno, és que si algun dia se me'n va la pinça i us mato, almenys quan vinguin les càmeres d'Antena 3 no puc dir, no, si parecía un chaval normal, siempre saludaba. Almenys puc dir, no, pues se veía venir, ya tardaba un poco». L'altre dia vaig anar al MediaMarket a comprar un PC i vaig tenir una conversa de besugos. I vaig allà i dic, escolta, aquest PC té el Windows 9? I em diu, no, té el Windows 10. I jo, ja, o sigui, el 9. I diu, no, el 10. Pues així 20 minutos, saps? I al final jo estava, ¡el nuevo! Y digo, el nuevo MediaMarket. Yo no soy tonto. Y digo, no, te veré retrasado.